El Teatre Municipal de Roses va ser escenari aquest passat diumenge 28 d'octubre d'unes actuacions molt especials, i és que aquest equipament cultural va acollir el darrer festival benèfic organitzat per dues entitats assistencials de la comarca, com són la Fundació d'Ajuda al Discapacitat de Roses Fadir i de l'Associació de Familiars i Tutors de Discapacitats Intel·lectuals de l'Alt Empordà, ONA. El festival es va iniciar a les 5 en punt de la tarda amb l'actuació de les ballarines i cantants de l'Escola de Dansa Mònica Lucena, que es van anar alternant amb les actuacions del grup artístic ONA i les danses urbanes del Gym Ros Club. En aquest hi van assistir com a públic unes 130 persones que van voler col·laborar amb aquestes dues entitats d'ajuda als discapacitats i van assistir al festival benèfic que, a través del donatiu d'entrada que van fer, va aconseguir una recaptació de 740 euros que seran de gran ajuda perquè l'associació ONA pugui continuar oferint les activitats lúdiques que dura a terme mensualment per a tots els seus membres. En edicions anteriors, la recaptació es dividia en parts iguals per Fadir i ONA, però des del 2010 els donatius són per l'associació amb seu a Figueres, ja que és la que porta el pes organitzatiu del festival, en la que la Fundació Rosinca només hi col·labora. Yeah.